l'augment de cultius que entenem que no són per l'autoconsum, és una cosa que es va començar a donar a poder fa cosa de 4 o 5 anys, en una segona fase d'evolució de les grow shops, no? Realment en les primeres fases estava molt marcat un client que era per l'autoconsum, i poder de 4 o 5 anys cap aquí va començar a aparèixer un cultiu ja no tan clarament destinat a l'autoconsum. Normalment això ha coincidit amb l'inici de la crisi a l'Estat, i bàsicament es donava un perfil de... o com a mínim el que nosaltres tractàvem aquí era un perfil de persona que utilitzava el cultiu del cànnabis com a únic recurs, no? Gent que havia quedat sense feina, que no tenia altres opcions d'ingressos i utilitzava el cultiu del cànnabis com a recurs personal, no?, per viure. Ens va fer veure a nosaltres també, d'alguna manera, un problema, no?, una cosa que podria derivar en un problema. I ja no només nosaltres com a botiga, sinó en el CER de l'Associació de Grow Shops de Catalunya, de la qual formem part i estem activament a dintre de la Junta Directiva, es va decidir que, ja que la regulació no arribava des dels polítics cap a nosaltres, la tiraríem endavant nosaltres mateixos. I una d'aquestes coses que vam decidir nosaltres, particularment com a botiga, era posar un límit a la venda de productes. No vendre productes en quantitats que preveiéssim que podien anar a parar al mercat, a fomentar el mercat negre. A partir d'aquí, doncs, fa uns 3 anys que vam començar amb aquesta política, i suposo que això ja ha fet que la gent que té aquest perfil deixi de venir a la nostra botiga, perquè nosaltres sí que realment en els últims 2 anys hem notat un descens d'aquest tipus de clients, en gran mesura provocat per això. Nosaltres podem vendre poques llavors a una persona, però aquesta persona pot agafar, fer esqueixos d'aquestes plantes i tenir-ne 300 de 10 que n'hi venguis tu. O aquests focus que no els hi venem nosaltres els pot anar a comprar en un lloc on venguin material elèctric, que no té per què ser un grow shop. És més, amb molts d'aquests cultius que s'han trobat, els més grossos de tots, sol haver-hi quasi sempre, o moltes vegades, socis estrangers, moltes vegades d'ells holandesos, i en aquests casos el material de cultiu ve inclús directament des d'Holanda, ja no passa per aquí, inclús per no aixecar sospites dintre del país, no? La clau per evitar tot això és que es legalitzi d'una vegada per totes el cànnabis, no? L'ús del cànnabis, tant terapèutic com lúdic, obrirà o tancarà la porta al mercat negre. No podem arreglar les coses fent petits afegits, sinó que el que hem d'anar és a la base de tot, que es reguli el cànnabis tant el seu cultiu per consum personal com la seva compra directa a través d'associacions, tant sigui per una qüestió lúdica com medicinal, i això trencarà totes aquestes estructures de mercat negre i convertirà tot això en un mercat legal. Aquesta és, nosaltres creiem, l'única mesura que pot arreglar tot això. Tot l'altre poden ser parxes que taparan forats, però que acabaran explotant per un altre costat.